nosaltres diem que el que fa l'ICO és la suma del treball de moltes persones. El que vull compartir és el que és la nostra institució. La nostra institució és una empresa pública que depèn del Servei Català de la Salut, que és l'única en tot l'estat espanyol que integra el que és l'assistència, la recerca, la docència i la formació. Per fer aquest lideratge del canvi i aconseguir el que nosaltres diem un lideratge compartit de la nostra institució, que hem reforçat d'una manera molt clara, el que és el nostre compromís amb els malalts i els familiars, mitjançant un programa que diem Conviure amb el càncer, que el que fa és integrar aquestes necessitats que tenen els malalts, però també les seves famílies i el seu entorn. Moltes gràcies, Olivia.